Sí, aviam, teniu raó. Potser els anys sí que et donen perspectiva, et fan més savi, no? Potser sí. Però com s'expliquen fenòmens com el d'esquins? Dan. Mi, estem parlant d'esquins. No sé, hi tens res a dir? Ah, no, no, que tot bé, tot està bé, tot està bé. Però la joventut necessita maduresa, fins i tot esquins. Un segon, gent. Ara torno. Mia, esquins, els actors són joves i creïbles. I els guionistes de la sèrie són tan joves com els actors. Per això triomfen. Perquè les seves històries no és que semblin reals, és que són reals. Dan, Dan. Els guionistes d'esquins estan supervisats per un equip d'adults. No ho sabies? No. Ara digues, quin dels dos? No ho sé, jo què sé. Té. Un consell. No us espereu als 50 anys per desplegar el vostre talent. Potser als 20 o als 30 us en sortiu millor. Els Terminators han envaït el cinema.